Ens retrobem amb la Tessa Prevosti, autora de l'exposició Una vida sense plàstic. Bon dia, Tessa. Bon dia. Ens agradaria que et presentessis per la gent que encara no et coneix i que ens expliquis una miqueta la teva trajectòria amb la pintura. Molt bé. Pues, bueno, em dic Tessa Prevosti. Llavors, la meva trajectòria és de fa molts anys, ja tenia 15 o 16 anys, que a la família, a casa, sempre hi havia molta pintura, totes les parets plenes, venien molts pintors amics de la família. Llavors jo em vaig començar doncs, primer a copiar quadros, el meu pare em va veure l'afició i em va regalar unes pintures, també tenim la família impremta i tot això trobo que ha combinat molt bé. Molt bé. Ha sigut llavors que bé. La trajectòria, doncs, des de llavors ja n'he parat. Fins al dia d'avui. Fins al dia d'avui. I com t'inspires per pintar, per fer els quadros? Normalment m'agrada fer una sèrie perquè s'hi dona més força. Vale. I una mateixa temàtica, vols dir? De la mateixa temàtica, vale. Això mateix. I llavors m'agrada molt pel carrer, la gent als bars, instantànies. És captar vivències. Llavors això que m'agrada, captar-les en fotografia i després jo passar-les a pintura. Molt bé. Venint de la fotografia per agafar moviment i realitat. Molt bé. Doncs Tessa, moltíssimes gràcies per tornar aquí a Can Déu. Només comentar que podeu veure l'exposició tens fins al 29 d'octubre. Moltes gràcies, Tessa. A vosaltres.